la seguretat dels seus treballadors, no? Doncs també se mira de quina manera quina priorització s'està donant a les inversions que l'empresa necessita. Moltes gràcies a tots per l'esforç que heu fet. Us vindré un dijous per la vesprada a aquestes hores a escoltar això de les finances ètiques i alternatives, no? O què poden fer les finances ètiques i alternatives per la teua empresa. La pregunta que yo estoy haciendo en todos los lados es la siguiente. Si dentro de la economía existe la economía social, ¿cómo se llama la otra? Què és Caixa Popular? Caixa Popular és una cooperativa de crèdit, però té una diferència respecte al resto de cooperatives de crèdit. Nosaltres, els propietaris de l'entitat, som els treballadors. De triodos, de fiares, de Caixa Popular, hi ha gent que vol que els seus diners financen aquest tipus d'iniciatives. I no els és igual en el que se financen, ni és el model social que volen crear els estalviadors. Opera per internet. Però jo vull ressaltar la idea de que no som només, la majoria de la gent que estem en Fiare, no som només clients, sinó que som també socis i tenim capacitat i veu a l'hora de parlar dins de l'entitat. Eso es a lo que apelamos, ¿no? Me preguntaba el periodista, bueno, pero ¿por qué le va a interesar a una empresa irse a las finanzas éticas? Pues por ser coherente consigo misma. De l'aula es prenen mirant únicament a aquesta punteta que és. L'economia no és només que una eina per a la transformació social. Que les persones i que té rostre humà, no? Com ha dit antes. Els indicadors d'avui per avui són el producte interior brut a nivell dels estats. Y por lo demás, pues que estamos en proceso de crecimiento, que apoya este tipo de cooperatives i des de Veritat també animem a la creació d'aquest tipus de cooperatives i els ajudem en els primers passos per a portar endavant el seu projecte empresarial.